Hola a totes i benvingudes a Dosis de Realitat. Avui tenim un convidat molt especial amb el qual comparteix uns objectius i uns valors en comú en un procés de recuperació d'addiccions. També exconsumidor rehabilitat, ha volcat la seva trajectòria en divulgar informació i ajudar els altres caminant. Ha recorregut Espanya fent xerrades de prevenció i fent que l'addicció deixi de ser una desconeguda. També, cada any, inicia el Transcat, una caminada de 800 quilòmetres a través de Catalunya per conscienciar que hi ha solució per a l'addicció. A part de tot això, també és el fundador d'Eines, un centre de desintoxicació i tractament d'addiccions. Us presento a Àlex Florensa, el Recupera Persones. Molt bé, Àlex, gràcies per estar aquí, benvingut. Estic segura que ens aportaràs una dosis de realitat ben interessant. Com us comentava abans, l'Àlex és exconsumidor rehabilitat. Amb ell comparteixo també molts valors i objectius en un procés de rehabilitació d'addiccions. Ell ha volcat la seva trajectòria en divulgar informació i ajudar els altres caminant. Però millor que ens expliqui ell una miqueta. Sí. Perquè, Àlex, tu ets exconsumidor rehabilitat des de fa 15 anys, Sí, mira, oi? Aproximadament. el dia 1 d'agost del 2007 m'ingressava en un centre. 1 d'agost del 2007. Val? Ara farà 15 anys que tinc el centre obert. Just, perquè estem a 29 de juliol. Sí. Sí. Sí, al setembre, el 9 de setembre obria el centre. Ui. Mira, això, espera. No, Sí, perquè tens l'espera, que t'ajudo. Vale. A veure que ho veus. Allà. Ara. Sí? El 9 de setembre obria el centre, o sigui que sí, ja fa uns quants anys, sí. I quin va ser el teu detonant de canvi? El teu clic interior que et va dir me'n vaig al centre? O et van ajudar? No, em van ajudar. Jo no vaig tenir cap clic en aquell moment. A mi tothom em va empènyer perquè em tanqués perquè era on tancava o no arribava al mes de desembre. Llavors, a partir d'aquí no me'n quedava més, no? I, bueno, tot va anar de tal manera que em van anar reconduint fins que em van tancar el centre. Molt bé. Quin centre és, per saber-ho? Hipòcrates. Hipòcrates. Jo em vaig rehabilitar a Hipòcrates, sí. On està exactament? Hipòcrates està al Montanyà. Ah, d'acord. Al Montanyà, tirant cap a Vic. Sí. A l'alçada d'aigua freda, tires cap amunt i ja està. Jo em vaig rehabilitar allí, sí. Quant de temps hi vas estar, ja ingressat, Àlex? Home, jo vaig estar 4 mesos ben bons i després vaig passar a fer el que és el centre de dia, centre de migdia. La meva rehabilitació, en total la meva rehabilitació va durar quasi 4 anys. Molt bé. Un cop rehabilitat, per què vas començar el teu projecte? Tota aquesta caminada, que ara en parlarem una mica més, xerrades, i per què el Recupera Persones? Aquest nom tan maco, vull dir que és un emblema molt motivador. I per què? Per què et vas decidir amb aquest gran projecte? Mira, quan estava al centre, els meus companys, hi havia una cosa que es diu la trucada al veterano, on hi havia molts companys que em trucaven a mi i sempre em deien, primer, per un cantó, els meus terapeutes i els metges em deien que jo el que hauria de fer és començar la meva vida de zero, per un cantó, perquè jo venia al món de l'hostaleria, els meus pares tenien un restaurant a Sarrià, a Barcelona, de tota la vida, jo no podia tornar a treballar allí. Em van dir, has de canviar, per un cantó això. L'altre cantó, els meus companys em trucaven molt, era una persona que, no sé, quan parlava amb ells, valoraven el que els deia, no? Llavors sempre em deien, tu podries ser un bon terapeuta. Llavors, em vaig agafar i vaig pensar en anar-me primer a fer un voluntariat amb una ONG que es diu Rauxa, que està al carrer Doctor Rizal, que és per indigents. I allí vaig aprendre moltes coses. A partir d'aquí em vaig treure el màster en drogodependències i, a part d'això, jo m'havia tret el curs d'entrenador personal. Molt bé, de coach, no? O recovery coach o més... I llavors, fer això, per què? Perquè jo entenc
que una part del tractament és molt important fer esport. L'esport t'ajuda, és una medicina brutal. Estic amb tu al 100%, Llavors, perquè a mi també és el clar. que m'ha donat la vida que tinc ara. Exacte. Llavors, a partir d'aquí vaig pensar que era algo molt convenient intercalar les dues coses, tant esport com la teràpia cognitiva conductual. Molt bé. Sí. Mm. Valors molt importants i crec que em marquen molt la diferència. Sí, home, totalment. I això del recupera persones, perquè... Mira, el recupera persones ve perquè el meu fill un dia li van preguntar què em dedicava jo, no? I va dir, el meu pare és un recupera persones, el meu pare es dedica a recuperar persones, i tenia 9 anys. 9 anys quan ho va dir, no? I es va quedar això, es va quedar el recupera persones. Llavors, a partir d'aquí, com que a tothom li va agradar i a mi també em va agradar molt, vam començar a fer petites coses amb les quals apareixia el recupera persones i ara ja és el recupera persones. Com l'emblema. Exacte. Sí. La teva marca personal. La meva marca personal. Jo tinc el Centre Eines Addiccions per un cantó, però després tinc una associació que és amb la que faig totes les activitats esportives, que és el recupera persones. Molt bé. I explica'ns una miqueta, aquest centre d'eines, en tens dos, no? Un aquí a Sant Cugat i l'altre a Osona. Sí, l'altre a Osona. Són centres de desintoxicació i de tractament, no? D'addiccions. Sí, amb el qual es fa un tractament que entra dins del que és el model Minnesota. D'acord. I és el canvi conductual mesclat amb esport. Llavors, la qüestió és canviar de conductes. Si tu no canvies, no hi haurà res que canviarà. Hi ha una frase que a mi m'agrada molt que es diu que res canvia, però si tu canvies, tot canvia. Sí. Es tracta d'això, de canviar. De canviar per sumar, per aportar coses que en la vida no s'ha portat mai, perquè quan consumim el que fem és destruir-nos a la vida. Totalment. Llavors, a partir d'aquí, què és el que s'ha de fer? Canviar-ho tot. Canviar-ho tot. La teràpia és una part molt important, el canvi d'hàbits és una part molt important i l'esport és una part molt important. Llavors es fa un pack, un 3 en 1, que crec jo que és molt potent. Personalitzeu una miqueta el tractament per a cada usuari o al final jugueu amb aquests 3 pilars? Juguem amb aquests 3 pilars. Al començament no personalitzem, sinó que al començament tothom és igual i tothom ha de passar pel mateix camí, però després, quan ja la persona ja porta un any, sí que comencem a personalitzar i cada persona és un món i té unes necessitats. Per això. Sí. Tu et va ajudar l'esport en el teu procés, està clar, no? I ara caminant l'utilitzes per ajudar els altres, no? Explica'ns una miqueta això, aquestes caminades i quants quilòmetres has recorregut ajudant i divulgant? Així en un resum, perquè sé que has caminat molt, però Déu-n'hi-do, felicitats, perquè la veritat és que és molt maco. Però més o menys, quants quilòmetres i Porto 10.000 quilòmetres des del 2000, en total, des del 2016. Vale. 2016. Fa quasi 10 anys? Sí. Bueno, 9. Sí, 2016 fins ara he fet uns 10.000 quilòmetres. Es diu ràpid, eh? Sí, una borrada. Una borrada. I sempre ho mesclo amb... És un tractament itinerant que faig amb els pacients, a part que els entreno per fer marxes de resistència, com la marxa als Castells de la Segarra, la Rupit Taradell, la Magic Line, que és una cursa popular que està molt bé, la Trailwalker, que és una cursa de 100 quilòmetres d'Oxfam Intermont, i amb això, això es motiva molt, perquè tenen petites fites amb les quals ells lluiten per aconseguir-ho, no? I que els ajudem entre tots, a tot l'equip terapèutic. Però després també hi ha un projecte que es diu Transeines, que la Transeines és creuar tota Catalunya a peu. Cada any per diferents camins, amb els quals em dedico a fer conferències. Porto els meus pacients, els faig fer un tractament itinerant, amb el qual treballem els valors, caminen cada dia 30 quilòmetres, preparen el menjar, fan moltes activitats, i després a la tarda m'acompanyen a fer una conferència a la població on dormim. Amb aquesta conferència, què és el que faig? Arribar a la gent i explicar a la gent què és la malaltia de l'addicció. Divulgar una miqueta la informació, no? Perquè hi ha molta gent que no sap per on tirar. Molta. Que no té aquesta informació, que perden el temps i les seves energies en llocs on, per desgràcia, no tenen la solució. Llavors, a partir d'aquí, els informa de
de què és l'addicció, de què és una malaltia, bueno, és que és un trastorn mental, quines són les maneres de poder sortir-te'n, bueno, diferents camins. Sí, no. I també els explico la meva vida en primera persona perquè vegin que sí que és possible sortir-se. Aquest punt de motivació que al final també es necessita. Ahí està. I tot això per tu també és teràpia, Àlex? D'alguna manera? Sí, clar que sí, em situa. Em situa. Em situa, fa que no me n'oblidi d'on vinc, m'entens? I d'on no vull tornar. Perquè aquí el més important és que no vull tornar allí jo. Jo vull tenir una vida. Jo vull poder disfrutar d'aquesta vida, no? Com a mi m'agrada. Sí, i tant. Aportant coses, no destruint com abans. Sí, a més el canvi és brutal, no? La vida que teníem abans, ara, crec que és maco ser conscient, bueno, d'on venim, qui vam ser, però tot el que queda per fer, tot el que has construït, no? Jo que estic en procés de construcció, però crec que no hem d'oblidar. No hem d'oblidar, no? I ser conscient. I una miqueta posar-nos sempre en un, no sé com dir-ho, en una posició, doncs, bueno, no d'alerta, no? Però de seguretat, perquè a mi això almenys m'aporta seguretat, saps? Home, és que si tu saps molt bé d'on vens i que no vols tornar cap allí, tens les coses clares. Però llavors també s'ha d'actuar en conseqüència, no? És molt important. Jo no vull tornar cap allí, val, molt bé, però cuidado, llavors he de fer les coses ben fetes. Clar, sí. Hi ha una sèrie de coses que no pots tornar a fer, i això, a través d'aquestes xerrades, a través de la vida que tenim, a través de l'ordre que hem creat, a través de l'esport, a través d'un entorn nou que tenim, això és el que fa que ens emputxi i que valorem que, ostres, està molt millor aquí que no abans. Val la pena, no? Sí. Mira, llevar-te al matí en recordar-te del que va passar ahir a la nit, no té preu. No té preu. No té preu. I saber que no has fotut cap cosa rara, no té preu. Sí. I saber que no has fet mal a ningú, no té preu. A partir d'aquí, tot suma, tirem cap endavant. I tant. No? Sí, la veritat és que això té molt de valor, no? Potser la gent no ho pot arribar a entendre si no ha viscut un procés i un consum tòxic com el nostre, però bueno, per això estem aquí, no? Al final, per divulgar i per dir, escolta, mira, vam tenir un problema, però en vam sortir, aquí estem, no? I endavant. Mira, a mi la gent em diu, escolti, com és que expliques la teva vida? No et fa vergonya? I dic, jo em puc avergonyir del que feia abans, no del que faig ara. I si la meva vida pot servir per ajudar algú, benvingut sigui. I tant. No? Sí, jo opino el mateix i, bueno, aquest projecte en si és una miqueta amb aquest objectiu, no? Clar que sí. Poder ajudar, igual que el documental i, bueno, donar força a la gent que es trobi en un moment i en una situació, com has dit tu abans, que no sàpiguen per on tirar, on demanar ajuda, tenir una motivació, no? Ostres, si ells han pogut, nosaltres, jo també, no? Vull dir... I tant, i tant. Això és... Sí. Té molt de valor i crec que la desinformació desencadena l'estigma, no? Perquè aquí ja parlem d'un estigma que pesa molt. I en contra d'aquest estigma, o per ajudar a canviar-lo una miqueta, quin és el missatge que més t'agrada transmetre en aquestes xerrades? O al final és una miqueta, no?, la teva vida i la història. És una mica la meva vida, però transmetre que això és una malaltia, que tindre aquesta malaltia no és d'anar de malaltó per la vida, sinó que tu pots tenir una malaltia i pots... Escolta'm, jo per no tornar a recaure, saps què he de fer? Jo per no tornar a recaure he de deixar de fer 4 coses. Tot l'altre és vida. A partir d'aquí, escolta, doncs benvinguda aquesta malaltia, no? Sí. Què he de fer? No anar a bars a veure com la gent està mirant un partit de futbol fotent-se cerveses i d'allò, que això és el que feia abans, no anar a discoteques, evitar una sèrie no anar a prendre copes amb els amics a les nits, jo allí no pinto res, evitar amics tòxics que no t'aporten cap tipus de solució ni de situació a la vida. Doncs escolta, benvingut sigui. Tota la resta, pots llevar al matí, pots anar a treballar, pots ser feliç amb la teva família, pots fer esport, pots fer el que et doni la gana, sempre i quan respectis i et respectis. Perquè què és l'addicció? Una malaltia destructiva. És la malaltia de l'autoengany. M'enganyo, enganyem, destrueixo, m'autodestrueixo, manipulo. Llavors, això és el que s'ha de canviar. I això és el que transmeto. Hem parlat de l'esport com a part de la teràpia, d'acord? De la rehabilitació. A part de l'esport, creus que la gestió emocional
marca també la diferència en un procés de rehabilitació? Sí, perquè és una malaltia emocional. A partir d'aquí és molt important aprendre a gestionar la teva vida d'una altra manera, no? Les teves emocions d'una altra manera. Això és el que s'aprèn en un tractament. Això és el que s'aprèn dia a dia, canviant, no? Aprendre a... Primer que substàncies psicoactives, tota aquella que altera la conducta de la persona. Aquesta és la definició de Roda, no? Correcte. I això significa que si altera la teva conducta, altera les teves emocions, no? Doncs hem d'aprendre a què? A gestionar totes aquestes emocions, a treballar tot això. Per això la teràpia. Vosaltres, per donar ajuda, eines i recursos per la gestió als vostres usuaris, us baseu en teràpies individuals, teràpies de grup, a part de, no sé... Teràpia individual, teràpia grupal, però sobretot teràpia grupal. Perquè la teràpia grupal jo penso que és la medicina de l'addicte. Hi ha un feedback diferent que amb una teràpia individual. Amb una teràpia individual estàs amb una persona que tu li expliques, però amb una teràpia grupal hi ha un fotimer de gent que ha passat el mateix que tu i que tenen opinions totalment diferents. I que tu, què és el que has de fer? Escoltar. I queda-t'ho tot. I després ja valoraràs. Sí, i crec que l'efecte mirall ajuda, no? L'efecte mirall al final és veure en els altres el que t'està passant a tu, potser en diferents etapes de l'addicció, però crec que això et dona força i t'ajuda, no? T'ajuda... Jo a teràpia, jo me'n recordo que a teràpia em deien coses i molts cops m'aixecava i al cap d'un rato, quan acabava la teràpia, anava al meu terapeuta i li explicava que el que m'havien dit no tenia raó. No, perquè és injust, perquè no hi ha raó. I el meu terapeuta em deia, mira, fes una cosa, tot el que et diguin, guarda-t'ho tot. Perquè te'n donaràs compte al llarg de la teva vida que tot el que et diuen, si t'ho diuen és per alguna cosa. Si t'ho diuen és perquè han vist alguna cosa en tu que els hi transmet això. Hosti, quina raó tenia el tio. Sí, clar. No, clar, i en aquell moment, potser tu estàs mig perdut, no? I penses, aquest tio què m'està dient, no? Què m'està dient? Que no té res a veure amb el que jo he viscut, perquè no se m'entén. Se t'ha entès perfectament. Això és igual que amb una teràpia de grup. Tu parles. Però quan has acabat de parlar, ja no parles més. No parles més. Llavors, clar, t'estan dient coses i tu vols parlar. No, és que no m'heu entès. No, si t'hem entès perfectament. Clar. Ràpidament, quan ens diuen alguna cosa que no ens agrada, el que volem fer és canviar la història. Estem manipulant. No, perdona. Ens quedem amb la primera història, no amb la segona. No pots parlar. Tu has dit això i nosaltres et diem coses arrel d'això. I això és el que una persona ha d'aprendre a conviure amb això, no? Acceptar que et diguin coses, acceptar que no t'agradin, acceptar que potser les hagis de canviar. Què fèiem abans quan ens deien alguna cosa que no ens agradava? Els enxegàvem a tots a la merda i ens anàvem a consumir. Totalment, així. Fotíem el portazo literal. I us quedeu que no teniu ni puta idea de res. Una encesa, pam. Exacte, ara no. Ara m'estàs dient, jo t'escolto, accepto i ho treballo. Sí, això és brutal, perquè en tots els aspectes de la vida, vull dir, és un canvi notori. Home, és que la vida et dirà moltes coses i passaran moltes coses i les hauràs d'acceptar. Sí, jo crec que sempre convido també a gent que no només tingui un problema de consum tòxic, que també s'impliqui una mica en aquesta gestió emocional, perquè al final guanyes molt, no? Home, és que jo penso que per una teràpia de grup hi hauria de passar tothom. Sí. Perquè una cosa és ser addicte, exacte, i l'altra cosa és estar com una castanya, i d'aquests n'hi ha molts. Tot s'ha de dir, no? Home, hi ha de tot. Aquí hem vingut a dir realitats, doncs aquesta és una de les... Exacte. D'aquestes supertravesses que has fet a través de la península de Catalunya, ens vols compartir alguna anècdota que vulguis destacar? O alguna coseta que tu t'hagi marcat? O segur que has conegut a molta gent, has viscut moments molt emotius, però no sé si vols destacar algun moment. Mira, jo ara vinc de creuar tot Espanya a peu. Vaig començar el 23 d'abril i vaig acabar el 14 de juny. O sigui, vaig fer de Tarifa fins a Sant Cugat, justament aquí, fins aquí al costat a Can Calders, que és un caminet que tira per aquí darrere. Vaig baixar per aquí, vaig tirar per aquí darrere i vaig anar a la hípica de Can Calders, que està allà. O sigui que vaig fer de la punta de Tarifa aquí. Fins aquí. Amb una motxilla. I llavors anava fent xerrades de drogodependència de les poblacions per on passava. I anècdotes és que, escolta'm, quan acabava la xerrada molts cops em trucaven i em deien t'acabo d'escoltar, podem vindre a parlar amb tu a l'hotel on estàs? I em presentaven el fill i em deien aquest nano té un problema, vol parlar amb tu. I he ajudat a gent a ingressar.
ajuda't a gent a trobar camins, no? I per mi això penso que és la millor anècdota que puc explicar. Vaig anar a Almeria. A Almeria vaig estar a l'escola més antiga d'Almeria i només hi havia mares, perquè els pares estaven tots a la presó. I les mares i els fills d'aquell col·legi eren nanos que potser hi havia nanos que no havien vist mai els seus pares, perquè feia molts anys que estaven tancats. I les mares estaven allí prenent nota del que què és el que s'ha de fer perquè el meu fill no acabi com el seu pare. Això em va impactar molt, no? Ostres, impacta. Vull dir, m'estic imaginant l'escena i elles prenent nota com si fos... Sí, i el director em deia, és que pensa que totes aquestes dones, els seus marits estan a la presó per tràfic de drogues, per qualsevol cosa, però quasi tot era droga. Llavors, clar, estaven allí dient, hosti, aquest tio que ens pot explicar perquè aquest d'aquí no vull com acabi com el seu pare. Imagina't. Pell de gallina, no? Vull dir... Sí. O sigui que m'he trobat en situacions que et fan pensar. Que et fan pensar. Sí, perquè a més, clar, hi ha la persona addicta, però darrere hi ha una coaddicció per part de molts familiars que fins i tot jo crec que no són conscients d'aquesta coaddicció, que és una miqueta aquesta dependència que creen a la persona i que van al mateix son que ells. La gent no sap què és la coaddicció, i la coaddicció és una malaltia tan important com l'addicció. Tan dura. Les famílies estan malalts, igual que els pacients, i necessiten el seu tractament, necessiten les seves teràpies, necessiten... Un addicte, quan està en tractament, va cada dia a teràpia, però un coaddicte no. Un coaddicte necessita teràpia, un coaddicte necessita que li agafis el telèfon i que l'escoltis i que després li diguis, escolta, tranquil, tira per aquí, tira per allà, necessita eines igual que l'addicte. I tot això és molt important tractar-ho. És importantíssim. Tu creus que tenen recursos a mà per donar-los aquest suport que ells necessiten? O ens focalitzem molt potser en la persona consumidora, no? I deixem una miqueta de banda... Parlo en general, en plural, saps? Com a terapeutes i com a... perquè a vegades... Als centres privats tenim els nostres espais pels coaddictes. Nosaltres, per exemple, fem una teràpia de dones, que són de dones o mares de... mares o germanes de... Sí, o parelles, no? O parelles que funcionen molt bé, a part de les teràpies de família. I jo crec que els centres privats tot això ho tenen, i és molt important treballar-ho, això. És bàsic. Ja. El problema potser és que la gent no se n'adona, o tornem una miqueta a això de la desinformació, no? Que no donen importància a ells mateixos. Potser es focalitzen molt en la persona i es deixen una mica de banda. Que això també forma part de la coaddicció. Clar. És que el problema el té ell, no? El problema el teniu tots. Exacte. Perquè tots ho heu viscut. Sí. Quin objectiu de futur t'has proposat, Àlex? Perquè jo et veig creuant Europa, ja, caminant, perquè vas començar un petitet a caminar d'Espanya a Catalunya, perquè és veritat que això de Transcat, és Transcat o Transeina? No, és Transeinescat. Transeinescat. És Transeinescat, que és travessar Catalunya a peu. D'aquestes n'he fet 6. Però la fas cada any, és anual? Cada any, ara en faré la 7ena, perquè ara me'n vaig a creuar Catalunya. Comences ara a l'agost, El 27 d'agost me'n vaig. El 27 d'agost me'n vaig, fins al 27 de setembre. Però llavors, el 2021, com que no podia fer aquesta travessa, perquè hi havia tancament perimetral pel Covid, llavors el que vaig fer és donar tota la volta a Catalunya en solitari. Ah, clar, val, d'acord. Llavors va ser una Transeines en solitari que vaig fer, no? Fent xerrades de drogodependències per tot arreu, i va funcionar molt bé. Allí va ser quan se'm va quedar gravat al cap el de dir, hosti, m'agradaria molt creuar Espanya i fer el mateix, el que he fet. I vaig seguir fent Transeines fins que ara aquí, al 2025, he pogut fer aquestes dues coses. Home, a veure, jo el que vull és seguir caminant, el que vull és seguir fent això, i arribar, seguir donant voltes a Catalunya, seguir creuant Catalunya, seguir creuant Espanya. Hi ha molts camins que s'han de fer, hi ha molta gent que necessita... Mira, fent Espanya, que no vaig poder passar pel nord, perquè, com t'he dit abans, Tarifa, Sant Cugat, o sigui que al nord no l'he pogut fer. A mi hi ha gent de Santander, hi ha gent d'Astúries, que a mi m'enviaven missatges per Instagram i em deien, escolta'm, Àlex, quan passaràs per aquí? Llavors, de camins n'hi ha a punta pala. La qüestió és fer-los tots els que pugui, tot el que pugui dins de la meva feina,
Clar, la meva feina també està dins del centre, no? No, clar, sí, sí. Tens molts fronts oberts, no? Sí. I llavors al final... Llavors, clar, es fa quan es pot, però, perquè, clar, una travessa d'aquestes són 2 mesos, però són 2 mesos que valen molt la pena. Ha de ser molt maco. Ha de ser I molt tant. maco. Però jo ho veig, Transeines Europe, Europe, saps? sí. Seria un gran pas i que al Escolta'm. final això és un problema que malauradament pateixen moltes persones arreu del món, no? Però vull dir que m'imagino que quan vas començar a Catalunya tampoc t'esperaves, no?, haver arribat a Espanya i on has arribat. Vull dir que no se sap mai, però que això que fas és molt maco i crec que I tant. és una empenta, no?, brutal també per molta gent. I tant. No, home, a mi I m'agrada triomfaries a molt. Europa. Sí, el que passa és que si me'n vaig a fer això d'Europa, jo crec que jo tinc una dona que potser em fotria fora de casa. Hòstia, sí. Una dona molt maca, aprofito també per dir-ho, que la conec personalment i és un amor. Sí, però També... em diria, amigo, vés a caminar, rei. Sí, jo me'n torno a l'escola i ja tu ho ves fent, però a mi ja no... A mi em deixes tranquil·la. Bueno, és un gran suport, no? Oh, i tant, molt. Home, sempre ho ha estat. Sempre ha estat allí. I això és el més important, no? La gent que t'empenya, la gent que t'ajuda a tirar cap endavant i a complir els teus somnis, que són els nostres somnis, que és ajudar la gent. Sí. Per anar acabant, Àlex, que comentàvem això de les famílies, no? I no sé si voldries donar algun consell, aquí a Dosis de Realitat, per totes aquestes famílies o persones d'abús tòxic, no?, que ens estiguin veient i, bueno, es trobin en un moment clau, no?, d'indecisió, no sé, algun consell personal. Sempre dic, no, és molt senzill, que em tanquessin en un centre és el millor que m'ha passat a la vida. No hi ha res millor que m'hagi passat a la vida que m'hagin tancat en un centre de drogodependències. La gent agafa i diu, no, ha acabat en un centre, que desastre, què tal? Escolta'm, a mi és el millor que m'ha passat a la vida, tinc una vida. Si jo estic viu, és gràcies a això, si no estaria mort. No, està clar. A partir d'aquí, escolta, benvingut sigui. I que jo sóc drogadicte, sí, sóc un addicte rehabilitat, sí. Jo em puc avergonyir del que he fet abans, però no del que faig ara. A partir d'aquí, tot suma, si tu et rehabilites. O sigui que endavant. Molt bé. Sapiguer demanar ajut. Sapiguer demanar ajut, demaneu ajut. Demaneu ajut, no tingueu vergonya. Sí, jo crec que això és de valents, no? I que, bueno, jo vaig demanar ajuda en el meu moment i no vull dir... I és una cosa que comparteixo i que divulgo de dir que no és res dolent, és tot el contrari, no? Vull dir que és un acte de valentia i un acte d'amor personal i cap als altres, no? Cap a les nostres famílies, als nostres amics, perquè ells també deixaran de patir en el moment en què tu et posis en tractament, en mans d'ajuda. I tant. Jo me'n recordo que quan em van ingressar a mi, al cap d'unes setmanes, ingressaven amb un pacient, amb un company meu de tractament, i llavors hi havia la mare que perseguia el terapeuta i li deia, oiga, ¿y yo qué tengo que hacer? La mare, ¿y yo qué tengo que hacer? ¿Y yo qué tengo que hacer? Y el terapeuta es va girar al meu terapeuta i li va dir, oiga, ¿a usted le gusta bailar? Sí, pues váyase a bailar y déjeme a su hijo que ya me ocupo yo. Sí, cada uno a lo suyo, no? Cada uno a lo suyo. Pues, escolta'm, ingresseu-vos en un centre, deixeu que us ajudin, deixeu que les vostres famílies descansin i lluiteu per tenir una vida que valgui la pena, perquè només es viu un cop. I tindre una segona oportunitat a la vida és de rics. De rics d'esperit, no de rics de calés, O sigui que, hosti, aprofiteu. Molt bé, molt maco, molt maco. I bé, a Dosis de Realitat ens agrada molt parlar també de cultura, no només d'addicció, però una cultura que va lligada a l'addicció, no? Pot ser música, cinema, llibres... No sé si tu ens volguessis compartir qualsevol d'aquests arts, no? Una cançó, una pel·lícula, que tu t'hagi marcat o que vegis reflectida una connexió important amb aquest context cultural que envolta les drogues, l'addicció, la coaddicció... Mira, et vingui al cap, no sé. Hi ha pel·lícules, hi ha moltes pel·lícules. A mi una que em va marcar és una pel·lícula dels anys 50 que la va fer americana, que la va fer el Jack Lemmon i la Lee Remick, que va guanyar bastants Oscars, que es diu Días de vino y rosas, que és de la vida sobre una parella alcohòlica. I jo allí va ser el primer cop dins del tractament que em vaig sentir identificat amb tot allò i vaig notar les ganes de consumir. I aquella pel·lícula, Días de vino y rosas, és una pel·lícula que no m'he tret mai del cap, perquè és molt potent, no? I t'identifica com a tal. Jo diria aquesta pel·lícula. I després hi ha un llibre
Hi ha un llibre que l'ha escrit el Víctor Coopers. Em sona, El Víctor Coopers és un tio collonut que fa moltes xerrades i que, a part, dins de la nostra vida ens hem anat trobant a diferents llocs, no? A Sarrià, perquè ell és de Sarrià, jo també, els meus pares tenien un restaurant i ell i els seus pares anaven a dinar al meu restaurant, i després ens hem retrobat, no som amics, som gent que ens coneixem, però ens hem trobat perquè jo vaig molt per Camprodon i ell viu a Camprodon, i ens hem anat trobant. Però és un tio que ell arriba a molta gent. Hi ha un llibre que es diu L'efecto actitud. I la vida, sense actitud, no és res. I aquest llibre ho explica molt bé, què és l'actitud, no? O sigui que jo et parlaria d'allò. I música. Escolta'm, a mi hi ha una pel·lícula que m'apassiona, que és Rocky. Bueno, és supermotivacional i és... Sí, és Rocky. És Rocky. No cal explicar què és Rocky. I la música, la banda sonora de Rocky, la banda sonora de Rocky 1, no la de 4, la de Rocky 1. Sí. Escolta, és brutal, és emocional, és motivadora i penso que la vida un s'ha de superar i un ha de lluitar al màxim. Sigui dins del camí que sigui. Sí, a més, a Rocky es barregen molts valors, no? També l'esport i, bueno, crec que és un molt bon exemple. Tot. Sí. Molt bé, Àlex. Doncs res, Àlex Florensa, el Recupera Persones, ha sigut un plaer. I res, una abraçada de cloenda, perquè ha sigut un moment molt maco. I tant. Moltes gràcies. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins ara no hi són, van deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de la mort sobre la pell. Eren dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol en aquest desert. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses, camins que ja són nous. No és senzill saber cap on has de marxar. Pren la direcció del teu cor. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins que ara s'esvaeixen, camins que has de fer sol, camins vora les estrelles, camins que ja són nous.